Us he fet una lletra expressament per vosaltres, amb molt de carinyo, perquè m'han dit, ja que fas cançons a mida, fes una cançó a mida per la gent de la Pompeu que comença aquest any. Quan entres per primera vegada, no saps si estaràs a l'alçada. Tu tens por, emoció i ansietat. Però tranqui, tothom està igual de cagat. Sí, ara feu aquestes cares, però per dins sé que us esteu morint una mica. Hi ha qui espera buscant les aules i no les trobarà mai. Hi ha qui s'ha estudiat el mapa i coneix tot l'espai. Has de saber que aquí no hi ha biblioteca. Sempre posen noms difícils, això d'aquí es diu crai. Comprovaràs que el cafè d'aquí és molt barat, que les obres de les glòries mai hauran acabat, que els horaris són un drama, però tu pots muntar bé, que si et toca anar de tarda es pots dormir fins les 3 i trobar una sala lliure per fer els treballs en grup, veure que si has fet la cel·le això no sembla tan dur, confessar que tu ets la nota de tall oficial, demostrar que som millors els que venim del social. Enamorar-te d'algú que va segon, pirar d'Erasmus per voltar pel món, demanar punts a l'últim moment, no agafar cap ascensor perquè va massa lent. És que van tope lents, de veritat. Fer la foto del birrial mentre acabes els finals, riure de les altres unis quan estudien per Nadal, inventar bibliografies a presentacions orals i sortir a les Pompeu Parres per ser un estudiant com cal. Us ho donareu de moltes coses, entre elles que... Que la Pompeu és la millor, és la millor, és la millor, però no em paguen més per dir això. Juro que no em paguen més per dir això, però... La Pompeu és la millor. I si algú té dubtes, em sap molt greu perquè ja heu pagat la matrícula, així que us desitjo molta... Sol.